Aquella tarda es notava a Vilaneu un brogit extraordinari. Més de 300 forasters havien envaït la vila, i encara els carruatges que arribarien tot el matí de l'endemà. Prou en portarien altres tants. Tots els veïns estaven fora de polleguera. A casa la vila uns donaven el darrer cop de mà als gegants i al drac, algunes dones recosien els domassos dels balcons, els guardatermes netejaven llurs carabines, els Mossos expulsaven el consistori, els escrivents tot era cloure sobres, el secretari posar firmes i segells. Dins l'església parroquial, el fuster feia retronar les voltes amb el ressò de ses martellades. Les llànties grinyolaven, pujant i baixant a gust dels pabordes, i entre la pols que s'aixecava de l'altar major com blanquinós núvol d'encens, formiguejava una munió d'escolans que resseguia totes les cornisses i els rapeus, clavant-li rastelleres de ciris. Així explica la preparació de la Festa Major de Sant Joan a Valls, a Narcís Oller a Vilaneu, que és l'alter ego de la capital de l'Alt Camp. En aquesta novel·la es parla de la Festa Major de Sant Joan, però ara el que estem a punt de viure són les Desenals de la Candela, una festa que se celebra en honor a la Mare de Déu de la Candela cada 10 anys, però aquest cop serà cada 11, perquè s'havien d'haver celebrat l'any passat, any acabat en 1, però ho va impedir el Covid-19. El que fem avui és fer-vos una petita guia de què podeu veure relacionat amb cultura popular tradicional en aquestes Desenals. Parlem amb l'Albert i el Jordi, que ens explicaran quina és la seqüència ritual al voltant de les Desenals i també les mostres de cultura popular que hi haurà. Així que avui, aquesta guia per seguir el patrimoni festiu de les Desenals de la Candela. Jordi, hi ha tota una sèrie d'actes rituals de les Desenals, però a més hi ha, per dir-ho així, mostres de cultura popular que poden tenir a veure amb Valls o no. Com seran aquestes mostres, on seran, quan seran? Mira, hem estructurat potser les festes en els dos caps de setmana. En el primer cap de setmana la idea de mostres el que hem intentat és recuperar una mostra que ja s'havia fet en antigues Desenals i en les últimes no es va mantenir, que era la mostra o una trobada d'elements de l'Alt Camp, el que l'hem intentat modificar en el sentit que les mostres que s'havien fet eren molt d'imatgeria i balls de diables, bàsicament, i el que hem intentat en aquesta és que també hi hagi elements potser no tant de festes majors. Per exemple, ens visitaran caramelles, ens visitaran armats. Hem intentat que cada poble aporti potser algun d'aquells elements que el fan més característic. Una mica catàleg de patrimoni festiu català, podria ser? Sí, de l'Alt Camp. De l'Alt Camp, eh? Això el diumenge 30, el primer diumenge de festes. I el segon cap de setmana de festes és quan potser ens visiten més elements de fora. Sí que també el que hem intentat és que tots aquests elements de fora que ens visiten abans tinguin una prèvia en format d'exposició, perquè sí que a vegades el que ens trobàvem és que ens visitaven elements i potser la gent no acaba d'entendre aquell element que ens visitava. I és veritat que aquell element l'estem traient del seu context, que al final és la seva festa major, llavors el que intentem és que la gent abans de sortir al carrer a veure el que ens visita, visiti l'exposició i entengui allò en el seu context. Per tant, una aposta forta sí que és aquesta exposició, que des del dia 24 de gener estarà oberta a la Biblioteca Popular i estarà oberta a totes les festes fins al dia 5, que és el primer dia de les 4 mostres o de les 4 eixos. Posaven a escena al carrer, no? Correcte. Hi ha una cosa que és clau, i és que hi ha diferents vessants de la cultura popular tradicional catalana que sí que tenen molt habituat sortir fins i tot setmanalment, que a vegades això provoca un debat, no? Però, per exemple, unes caramelles, com es demanen unes caramelles, no? Perquè normalment no fan una sortida fora del seu poble, fora de la seva festa. M'imagino que és molt més difícil, no hi ha el mecanisme creat, no? Sí, aquí hem tingut la sort que els pobles també tenien moltes ganes de participar a les Desenals. De fet, ells ho van trobar faltant les últimes i ens havien dit ens agradaria venir. I llavors hi ha pobles que, per exemple, la seva festa principal són les caramelles i llavors ja estaven com una mica predisposats a dir no, és que nosaltres el més bo que tenim són les caramelles i ens faria gràcia venir a cantar amb les caramelles. Per tant, ha estat relativament fàcil, tot i que és veritat que amb la situació actual doncs costa molt, però sí que és veritat que ja s'han posat molts a assajar i tot plegat. També tenim, per exemple, balls parlats, que tampoc acostumen a sortir bé el Sant Joan de Gollat de Rodonyà o el Ball d'Ames i Vells d'Alcover. Això només en el format comarca ara, que també tampoc és habitual que surtin, hem fet ball parlat en el cas d'Alcover específic per Valls, vull dir que molt contents. I en els que són de fora de l'Alt Camp, quins són i s'hi ha costat això? Clar, en els que són de fora del camp ho hem estructurat, habitualment les mostres es feien com per elements, no? Una trobada, una mostra de gegants, una mostra de moixigangues, una mostra de ball de bastons, el que sigui.
hem intentat de fugir d'això perquè ja s'havia fet molt i perquè creiem que potser ja estava molt vist, i les hem intentat estructurar, li hem dit com en disciplines o en uns àmbits una mica diferents. Ne fem una primera que li hem dit cant, fe i religiositat popular, i aquí podrem trobar des d'un cant de la Sibil·la de la Santa Creu de Palma a Mallorca, fins a una moixiganga de Sitges, fins a uns bastonets de Cardona, uns angelets de la Puríssima d'Ontinyent o una dansa a la mort de la Selva del Camp. Ho heu apuntat molt alt, veig? Sí. Hi ha molta qualitat aquí. Una barreja eclèctica, però que ha estat alguns elements ha costat més que d'altres, perquè hi ha elements que surten molt poquet. També és veritat que el format que li hem donat ha fet que alguns d'aquests elements ho veiessin amb més bons ulls, perquè s'ha una mostra dintre a l'església de Sant Joan, als peus de la Mare de Déu. Per tant, sí que és veritat que alguns d'aquests elements, penso per exemple amb el ball de bastonets de Cardona o amb els angelets de la Puríssima, que actuen davant de les respectives Mares de Déu, no trenquem tant el seu format, que és evident que ells actuen davant la seva Mare de Déu i això serà excepcional, però sí que ha fet que, per exemple, en aquest cas sigui més viable. Quines més categories hi ha? Després tenim una que hem dit més vinculada amb la sàtira, o carnavalesca. La part més reverent i ara la més irreverent, no? Sí, les parts dues antagòniques. I aquí tenim el ball del Carnestoltes i els 7 pecats capitals de Reus, que és un ball com a de nova creació. Tenim els gegants bojos del Carnaval de Solsona, tenim les gitanes de Sant Celoni, tenim l'Onso de la Mata, que és un petit poble que hi ha als ports. Fugim d'aquests ossos de la Catalunya Nord, segurament és un exemple prou curiós d'os als ports. I també tenim la Figa té fai de Torredembarra. 5, podríem dir, gairebé tots són molt carnavalescos, però... Expressions de carnaval, totalment. Però molt diferents, també molt del país, per intentar identificar aquest carnaval, que sí que és veritat que hi ha alguns llocs on és molt clar el carnaval català, però en molts llocs ha quedat molt difuminat. Doncs hem agafat aquests 5 elements que ens semblaven molt interessants de poder-los ajuntar. Hi ha 4 mostres, entenent que la de la comarca, la del Camp, menja part, la tercera és Foc, Vall de Diables. La tercera és Foc, Valls de Diables. Potser són alguns grups que ja ens han visitat, però creiem que és una mostra de Valls de Diables de qualitat, perquè al final són alguns dels històrics del país, que a més són molt bons grups. Són Tarragona, són Reus, són Cervera, són l'Arboç, i després amb una part d'imatgeria. El drac de Vilafranca del Penedès com a peça històrica, el drac de Santa Margarida de la Riera de Gaià, perquè també té un punt xulo, perquè és aquest format de ball parlat amb peça imatgeria, que és molt interessant, i després un parell de bous, també, el bou de Tarragona i el bou de Santpedor. I, òbviament, també a la del foc tenim tota la part de foc de la ciutat, que segurament en les sortides més rituals no podrà cremar tant i serà el moment en què podrà segurament lluir-se més, el Ball de Diables, el drac, el bou, i també tota la versió infantil d'això, o sigui, tant la versió infantil de balls d'aquests elements com dels balls de Diables de Tarragona, de Reus i de Cervera. Molt bé, ens en queda una. Quina és? Ens queda una relacionada amb els seguicis i les danses patronals, una mica. Aquí s'hi agrupen elements d'imatgeria i danses que surten o en professons de corpus o en seguicis de festa major. I aquí s'hi ajunten des d'una àliga i uns gegants de la ciutat de Barcelona, una cucafera de Tortosa, uns bastons de Montblanc, Vall de Cossis de Tarragona, mossèn Joan de Vic de Reus, els negrets de l'Alcúdia, la magrana del Corpus a València, el Ball de Faixes de Sant Martí de Tous, i segurament me'n deixo alguna, però no. Jordi, és una passada, és una mica la Champions League. Òbviament sempre hi ha honroses excepcions, diguéssim per logística, protocols i coses d'aquestes, que potser no han pogut venir, no? Però és una mica la gran mostra o fent el símbol futbolístic, la Champions League de la cultura popular tradicional catalana i de territoris de parla catalana. Tot això en un context complicadíssim, no? Unes decenals que són 10 més 1, no? Havien de ser l'any passat, s'han aplaçat un any i a nivell organitzatiu i gairebé a nivell, et pregunto, sentimental, no? Com espereu, queda molt poquet, queden dies, com espereu que tot això s'esdevingui, per dir-ho així, no? Quines són les sensacions ara? Clar, nosaltres venim de fer unes cavalcades de Reis que han funcionat i per tant tenim l'esperança que en l'espai de carrer les limitacions siguin les mínim possibles. Sí que és veritat que nosaltres ja vam estar treballant en un escenari, clar, ens hi vam posar a treballar evidentment fa molt de temps, amb l'escenari de cadires també el teníem previst, havíem pensat inicialment uns recorreguts potser més curts, amb més cadires, ho hem anat modificant també en funció de com s'ha modificat la pandèmia, algunes coses ens han quedat potser mig camí entre la proposta per si s'hagués de tornar enrere o per si en algun moment haguéssim hagut de tornar enrere. Ara entenem que anem a jugar aquí, entenem que el carrer
ens el respectaran i podrem fer el màxim possible. També entenem que pot ser que hi hagi algun brot en algun grup, que algun grup potser al final no pugui venir, que 1000 coses d'aquestes... Estem preparats per aquestes frustracions. Estem preparats per aquestes frustracions perquè al final no serà culpa de ningú si passés alguna cosa així, però sí que intentem respectar tot el màxim possible i que surtin el millor possible, no ho sé. Ho hem viscut amb una mica de tensió al final perquè no sabies mai per on havies de tirar. Jo què sé, ho hem intentat fer el millor que hem sabut. Moltes gràcies i que passis unes bones decenals i molta salut, que és el que ens cal ara, no? Moltes gràcies, igualment. Flor de febrer, que el nostre cor anhela, de la ciutat es pren, il·luminats per la vostra candela, guieu-nos cap al cel, guieu-nos cap al cel. Albert, queden molts pocs dies ja per les decenals i a més unes decenals més esperades que mai. No sé si havia passat històricament això de que les decenals s'haguessin passat a l'any següent o s'haguessin retardat uns dies. Ha passat això? Sí, de fet, les decenals sempre marquen el context social, cultural, econòmic de la ciutat. Per exemple, per la Guerra del Francès, al febrer de 1811 la ciutat estava en plena Guerra del Francès i es van haver de passar al desembre d'aquell any. Es van celebrar en un any 11, en un any acabat en 1, però no va ser al febrer. Per exemple, l'any 1941, tot just acabada la guerra, la ciutat estava desfeta i a nivell econòmic tampoc eren unes festes molt esplendoroses i es va veure, es va cenyir en un programa d'actes merament religiós, hi havia molt poques lluminàries, era evident que havia passat alguna cosa en els anys anteriors. I ara, l'any 2021 més 1, doncs també venim d'una pandèmia que no deixa de ser el sentit fundacional de les festes, la Mare de Déu. Els vallencs van invocar-la i van rebre protecció d'ella fa molts anys, fa centenars d'anys, a causa d'una epidèmia, doncs ara tornem als orígens de la festa i aquestes festes decenals sobresortiran per uns aspectes, però en d'altres evidenciaran que venim d'un context molt complicat a nivell de ciutat. 1791 és l'any de les primeres decenals, i fins ara, cada 10 anys. Sí, l'any 1991 ja es van celebrar d'una manera extraordinària aquest bicentenari de la institució de les festes i com una cosa molt anecdòtica però també molt simbòlica, l'any passat, el 2021, tot just quan començava la novena, la ciutat va voler fer un trasllat simbòlic de la Mare de Déu perquè, tot i ser un any 1 però no fer les festes decenals, doncs s'havia d'evidenciar d'alguna manera que era un any acabat en 1 i la Mare de Déu va haver de deixar de dalt del Cambril fins a la capella. No va superar el llindar de la capella per dir que quan es fessin... no va anar a l'altar major, sinó que es va quedar a la seva capella, es va quedar a la seva capella, però va arribar al poble, va ser més proper al poble. Per tant, la Mare de Déu va fer aquest trasllat mínim, però el va fer perquè era un any acabat en 1, es va apropar al poble perquè la gent de Valls, els fidels, volien que la Mare de Déu estigués també més a prop i també per salvar la veneració, que no es podia tocar la imatge, no es podia pujar al Cambril, doncs es va apropar. I ara sí, el primer dia de la novena, tal com marca el ritual, que 2 regidors de Valls i 2 preveres fills de Valls agafaran la cadira amb la Mare de Déu i faran el trasllat des de la seva capella fins a l'altar major i llavors començaran les festes decenals. La Mare de Déu de la Candela és l'epicentre, és el tòtem, digue-li com vulguis, de la festa, és per ella que es fa la festa i el tronc ritual de les festes, més enllà de concerts, grans esdeveniments, mostres de cultura popular, coses que poden estar més lligades o menys lligades, hi ha un tronc tradicional, hi ha uns actes rituals, que podríem dir. Quins són aquests actes? S'estructuren al voltant d'una novena, oi? Sí. Aquestes festes decenals s'estructuren al voltant d'una novena. Durant 9 dies a la tarda es fa l'acte litúrgic de la novena. El primer dia de la novena, la Mare de Déu la baixen del Cambril, surt de la seva capella, fa el trasllat processional per dins de l'església de Sant Joan fins a l'altar major. Durant els 9 dies la Mare de Déu està posada de manera extraordinària en un altar empaliat i extraordinàriament ornamentat a l'altar major i l'últim dia de les festes, pràcticament l'últim acte abans del Castell de Focs o del Piro Musical, doncs es torna a pujar la Mare de Déu al seu Cambril fins d'aquí 10 anys. Tot això, en aquests 9 dies, hi ha anades des de l'Ajuntament fins a l'església i a més hi ha una processó, hi ha un ofici, és a dir, durant aquests dies, 9 dies de festa, s'estructuren també una sèrie d'actes, diguem-ne, festius, tradicionals, religiosos, una mica de tot, no? Sí.
De fet, el sentit bàsic de les festes és cada 10 anys treure la Mare de Déu en processó pels carrers de la ciutat. Des de 1791, a través d'una deixa testamentària es van fer aquesta primera processó votiva i general i al llarg dels anys s'ha anat articulant tota una anella d'actes culturals, religiosos, cívics, esportius, etc., fins a fer aquest monstre festiu que és avui dia, que són les festes decenals. Llavors, a partir d'aquí hi ha un ritual molt marcat també a nivell de carrer i que gira o pivota al voltant d'això, d'aquests trasllats de la Mare de Déu i d'aquesta sortida en processó. El primer dia de la novena i l'últim surt el seguici al complet, anunciant aquest trasllat per la ciutat. Després, el dia 1 de febrer, hi ha el ritual de la vigília, que enguany des de la Comissió de Cultura Popular hem volgut potenciar més, que en els últims anys havia perdut pistonada. Llavors, el dia central o el dia de les festes és el dia 2 de febrer, el dia de la Mare de la Candela, que al matí es fa l'ofici solemne, presidit per l'arquebisbe, hi ha una anada a ofici acompanyant les autoritats, després la sortida d'ofici, la diada castellera, i a la tarda l'acte central i el que té sentit, el que dona sentit a les festes, que és la processó general i votiva pels carrers de la ciutat. I com és la processó? Diríem que la processó és el moment màxim que té la ciutat per donar-se a conèixer, perquè a nivell cultural, a nivell cívic, a nivell religiós, a nivell esportiu, totes les entitats, tots els organismes, qualsevol persona a títol individual, està allà. El 2 de febrer d'un any acabat en 1, en aquest any del 21+1, a les 6 de la tarda, quan ja es fa de nit, s'encenen les lluminàries particulars de la via pública i és el moment màxim de treure que som vallencs, que tenim aquest orgull i que d'alguna manera hi ha un sentiment cap a la Mare de Déu des de les moltes vessants, d'una manera també molt transversal, però que aquell dia qualsevol persona que no viu a Valls, jo recordo fa 10 anys que hi havia persones que deien és que he vingut de l'altra punta del món per avui ser aquí. Potser fins d'aquí 10 anys no hi seré, però avui sóc aquí. Doncs és el màxim resum del que ens sentim com a vallencs aquell dia. Hi ha una paraula que ha anat sortint diverses vegades. Què són les lluminàries? Les lluminàries són uns ornaments que primer eren talleres, abans que hi hagués l'electricitat, després de gas, i finalment a partir del 1921, quan ja es va instal·lar la cooperativa elèctrica aquí a Valls, es van fer lluminàries per, d'alguna manera, decorar la via pública, sobretot a la nit. Hi ha dos tipus de lluminàries, les de la via pública, les que d'alguna manera s'instal·len arreu de les places i els carrers per evidenciar això que és festa grossa a Valls i que no passa enlloc més un cop cada 10 anys, i després les lluminàries casolanes, que també són molt interessants, en què d'alguna manera la gent, a part del domàs blau de la Mare de Déu, amb l'anagrama de la Mare de Déu estampat o brodat, posen unes barres de bombetes i amb l'anagrama també de la Mare de Déu amb bombetes, i d'alguna manera és per il·luminar el pas de la processó o el pas d'aquells actes pels carrers, perquè la majoria són a la tarda, són ja a la nit, a les 6 de la tarda és fosc, un dia de febrer, i això fa una pàtina màgica i també molt ancestral que a Valls és dels pocs llocs que he vist a nivell dels Països Catalans que encara es conservi les dues vessants, potser de carrer, la part més pública, però també la part privada, la part de cada propietat de la casa que ho fa. És l'església de Sant Joan. Sí. Els preparatius ja... Sí, pràcticament ja a 19 dies de les festes ja està gairebé tot enllestit. Anem a veure. Doncs aquí la tenim, no? La Mare de Déu de la Candela, que ha estat tot aquest any, normalment està al Cambril de Lledal, està aquí, i que en pocs dies, no? Quin dia serà exactament? Serà el 29 de gener, la primera novena, doncs que llavors es farà aquest trasllat, es munta damunt de la cadira, dos preveres fills de Valls i dos regidors, tal com marca de constatut el protocol, la traslladaran solemnement fins a l'altar major, que també s'està ara ja vestint aquest altar efímer, que només passa cada 10 anys, i presidirà totes les festes decenals. El dia 2 abandonarà l'altar major, el posaran damunt de la carrossa, sortirà pels carrers en la processó votiva, llavors a la nit tornaran a posar-la a l'altar major, fins l'últim dia de la novena, que serà el 6 de febrer,
al vespre, el diumenge, l'últim dia de les festes, que retornarà també en aquest costum ritual i es pujarà dalt al Cambril fins l'any 2031. Un dels detalls curiosos, hi ha muntada una escala que és efímera, que només està aquests dies. Sí, un dels trets més distintius i que fan úniques les festes decenals és que durant els 10 dies la Mare de Déu és exposada a la veneració dels fidels. Tots els dies, matí i tarda, l'església és oberta i jo recordo fa 10 anys que hi havia una corrua de gent constant que jo mai havia vist aquesta devoció popular. De fet, les festes decenals tenen un sentiment i una devoció popular que a vegades no es pot explicar en paraules. I jo crec que aquest any hi serà més que mai aquestes mostres de devoció popular per un fet molt simple. Potser no seran les decenals que destaquin per un motiu concret, però sí que destacaran perquè són les més treballades, les més batallades i també d'alguna manera les més estimades després de tot aquest històric pandèmic d'aquests 2 anys de ara fem decenals, ara no, ara parem l'organització, ara la reemprenem, doncs si més no són les decenals més reivindicades i potser més estimades dels últims anys. Molt bé. Albert, molta sort amb tot el que ha de venir, molta salut i que tingueu unes bones decenals. Moltes gràcies. Però, tornar a dir tota la realitat, sempre quedava Vilaniu, amb aquells cels, amb els seus camps gemats, amb l'ordre plaent del seu panorama i la quietud dels seus carrers, on el sol s'adormia com en el seu llit desitjat. Sempre quedava Vilaniu, com un trosset de paradís. I doña Isabel comprenia que els seus veïns arribessin a dir que, a l'altre món, l'enyorarien. Ah, que bé li esqueia el nom. Era un niu, el niu més plaent de la terra.